Els clubs de lectura s'han estès per tot arreu i han vingut per a quedar-s'hi. Converteixen la lectura en una experiència i socialitzen l'acte lector. Tot i que cada dia en són més, la programació de llibres en valencià als clubs de lectura continua sent minoritària. Els motius en poden ser diversos i segurament estan relacionats amb el perfil habitual dels usuaris, però la qüestió no és destacar-ne les causes, sinó aplicar accions per a canviar-ne la tendència. Hem de ser molt acurats amb la tria de les primeres lectures. Cal fugir de propostes massa difícils, però alhora mantindre la qualitat. El títol escollit ha d'estar a l'abast dels lectors, perquè un repte excessivament complicat pot acabar produint rebuig. La recomanació és, doncs, proposar autors i autores propers al territori, perquè el lèxic i la fraseologia resultaran més pròxims als lectors i lectores. Per a molts, la lectura en valencià és un repte que els obliga a eixir de la zona de confort, però una vegada vençudes les possibles reticències inicials, l'objectiu ha de ser convertir-la en llengua habitual de lectura. Explorem, doncs, les possibilitats de les diverses varietats dialectals, començant sempre per aquelles més pròximes. A més, si el títol proposat està traduït a la nostra llengua, és important que el lector o lectora ho sàpiga i que puga fer la tria en aquesta llengua. La visita de l'autor o l'autora és un recurs que amplifica l'experiència lectora, però a més, en el cas de la lectura en valencià, és un argument de pes a l'hora que el lector o lectora accepte la proposta. La recomanació, però, és no abusar-ne, perquè hem de comptar amb l'autocensura que provoca la presència de l'autor o autora. No deixeu de fer activitats que visibilitzen l'acte lector en valencià, com ara visites d'autors i autores, trobades de clubs de lectura, visites a fires del llibre, recitals de poesia, rutes literàries... És a dir, accions que ens ajuden a normalitzar una cosa que, paradoxalment, hauria de ser habitual: llegir en la nostra llengua.